El cap de setmana de l'11 i 12 de novembre, el monestir de Montserrat torna a obrir les seves portes a les persones agnòstiques. Durant poc més de 24 hores, homes i dones no creients tindran l'oportunitat de conversar entre ells, d'entrar en diàleg amb els monjos de la comunitat, de seguir els oficis religiosos del monestir, i és que l'objectiu, per part de l'organització, és clar. És un projecte que l'únic que pretén és donar-nos a conèixer quins són els valors que ens fan conviure, perquè entenem que aquests valors són els que ens poden fer compartir una vida en comú i un regne per nosaltres, un regne del cel ja aquí a la terra, i pels altres un món millor. Aquesta gent viurà com un monjo, viurà com vivim nosaltres. Seguirem la litúrgia de les hores i farem 24 hores de litúrgia, no només, sinó que a més tindrem moltes altres participacions. I a més podrem, sobretot, parlar, dialogar i entendre'ns. Aquest taller de cap de setmana està obert únicament a persones no creients. Per tal de ser admeses, un cop feta la inscripció, el germà Pau es posarà en contacte amb elles. Sempre tenim una entrevista personal amb cadascuna d'elles. Per què? Perquè precisament volem i ens atencem a les persones que justament diuen que no creuen. Això és el que ens interessa. És les persones que volem que vinguin, perquè són amb les persones que hem de dialogar. L'allotjament dels participants en el cap de setmana monàstic per no creients és a l'hostatgeria del monestir. Aquest taller, per això, pot tenir una continuïtat. Aquests caps de setmana de portes obertes, l'únic que pretenem és obrir això, obrir les portes del nostre monestir. Però sí que és cert que tota aquesta gent inquieta que ve a veure'ns de vegades manifesta d'altres preocupacions i sensacions. I és per això que també fa ja 6 anys obrim les portes al que en diem l'aeròpac 2.0 o 3.0, a on podem aprofundir una mica més en aquest camí que potser, tant de bo, ens porti al coneixement del Crist.